Pues oui, setjoure especial el el derby setjoure un match 3-3 especial perquè sé la suportes de Raya són són per per les persones de Raya, per les jugadors, per le per les supporters, per l'staff, per les persones sé un match très especial i no vollum que que toles Raya ho hi fiers de nou eh posar no de bon treballar très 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 bocu al match, no coneixem la importància de les matchs. Ah, ja jo penso que aquest període és molt positiu per l'equip, perquè no podem fer molt de entrenament, no podem eh, treballar per restablir l'equip, perquè és un període amb jugadors que partien, jugadors que han venu és un període important, jo ja penso que l'equip ha treballat bé, o sí, si, és eh, important que el nostre jugador amb l'equip nacional ha guanyat el campionat, perquè jo penso que és un cup de moral tre important i una experiència tre, tre per les nostres jugadors que han jugat set, set i que han fet un tre bon campionat. Jo estic content amb l'actitud la, de treball que, que hi ha hagut en aquest període de l'equip. Jo que no, no podem construir un equip tre fort per la 200 part de la sessió.